Rafael Guastavino Moreno va a ser un arquitecte de una gran trascendencia. Nasqué en la ciutat de València, concretament en el carrer de la Punyaleria, carrer actualment desaparegut quan es feu l'ampliació de lo que és l'actual plaça de la Reina. Estudiar arquitectura va ser el que traslladà una forma d'entendre la construcció distinta a Amèrica. Possiblement el seu espírit d'aventura i possiblement també de veure desenrotllat millor la seva professió o inclús d'obtindre diners, no sé quines serien les motivacions últimes de Guastavino, feren que viatjar a Amèrica i allí es dona compte de les moltes construccions fetes en fusta i el que causa un poc la seva motivació també per a la construcció aplicant tècniques que ell coneixia i que eren tradicionals inclús en la construcció valenciana, com poguera ser la volta tàbica. Arran de l'incendi de Chicago, pues, comencen a construir-se les cases d'una altra manera, en materials més nobles, més resistents, deixant un poc la fusta a banda, i concretament Guastavino va ser l'introductor precisament d'aquest tipus de construcció, sòlida. La seva fama arriba a ser tal que pràcticament els edificis més emblemàtics de ciutats com Nova York o com Washington se li deuen a ells. L'estació terminal de Nova York o la Biblioteca Central de Washington, entre molts més exemples que podríem col·locar, construcció d'iglesies, etc., se li van a deure d'ell. Per tant, Guastavino va ser un personatge importantíssim en la renovació constructiva, especialment en Amèrica del Nord, tant és així que la seva labor va perdurar en la companyia que crea, Guastavino Company, i que va continuar el seu fill, i indubtablement el considerem com a un dels elements fonamentals en aquest canvi en la perspectiva arquitectònica d'Amèrica, en aquest cas, i dels grans ciutats.